Hola, bona tarda. Benvinguts al Casal de la Dona. Des de Reus Refugi, en col·laboració amb diferents entitats d'aquí Reus, amb el Casal Desperta Ferro, entre d'altres, hem volgut muntar aquesta xerrada que tenim el gust aquí de tenir la Sara Montesinos. La Sara Montesinos és periodista del Maresme, ha treballat en diferents departaments de premsa i és una de les persones que va començar a gestionar i a tirar endavant tot el que té a veure amb el projecte ECO. Des de que va començar el projecte ECO fins ara han anat succeint diferents coses, diferents circumstàncies, tant a nivell social com a nivell polític, etc. Inclús com a nivell de col·lectiu, no? Que han fet no, com que el grup de persones que treballen en ECO, i no només en ECO, sinó en altres col·lectius que ajuden a persones refugiades, hagin hagut de gestionar de maneres molt diferents la seva situació. Aleshores, jo li dono que, perquè és ella qui en sap, i és ella la que està aquí, porta ha estat molt de temps a Grècia treballant amb persones refugiades i aleshores li donem la paraula i que ens expliqui una mica com ha funcionat tot plegat, amb quines dificultats s'ha trobat, perquè imagino que han haver estat moltes dificultats i sobretot una mica també com avançar i tirar endavant. Bueno, pues, moltes gràcies. Aquest? Aquest. Aquest. Vale. Bueno, merci per venir. Hi ha moltíssimes maneres de parlar sobre Grècia, evidentment, i també molts temes a treure. Si els volguéssim abarcar tots no acabaríem ni demà passat. Per tant, ens concentrarem una mica en el procés burocràtic o legal que ha hagut de seguir aquesta gent, ja sigui per sortir de Grècia com també en l'arribada aquí o en l'intent d'arribada per via legal a l'estat espanyol, per exemple, o a Catalunya. S'han dit moltes coses, s'han fet moltes preguntes de com es gestiona, de com es segueix després amb el dia a dia, de com es fa un camp, vull dir, totes aquestes coses, si surten, si us ve de gust preguntar, jo us demanaria per favor que em paréssiu i que anéssiu preguntant perquè crec que es farà així constructiu. Si no, jo aniré tirant una mica milles, també perquè sé que l'Arnau Galí va estar aquí fa uns mesos i també va explicar tot el projecte d'ECO, llavors tiro una mica per la via burocràtica i si de cas m'aneu parant, vale? He agafat el mapa, em sap greu, merci per haver posat el projector finalment, serà poqueta estona, era més que res per tenir un mapa mental del camí que estava seguint aquesta gent, vale? Perquè bueno, amb els mitjans de comunicació i amb la pèssima gestió i difusió que s'ha fet del que anomenen crisi de refugiats, que no és una crisi humanitària, però això que li diuen s'ha explicat d'unes maneres que la gent s'ha quedat amb molts titulars, no? Amb el Fred i Domeni, amb les pluges de no sé què, amb les barques, etc. I realment tot això forma part d'un camí molt i molt intens, algunes parts del qual estan completament oblidades, i per això crec que és molt necessari tenir un mapa mental del trajecte que ha fet aquesta gent, també per entendre que quan arriben aquí on sí que vulguin anar, arriben cansades, molt cansades, i cansades i enfadades i tristes i molt dolgudes, vale? I això, quan arribem a la part del final, que és potser com si diguéssim ja l'acollida a casa nostra, que és, crec que és una part molt interessant, perquè per exemple amb la gent que ha arribat a Berga, la gent està trista, la gent està enfadada, no té confiança en res, llavors hi ha hagut com molts xocs, ja no només des d'un punt de vista cultural, que també existeixen, sinó de gestió, no? S'esperava gent que vingués aquí amb moltes ganes i ha arribat gent amb moltes queixes, doncs segurament la pobra educadora social de la Creu Roja de Berga s'està menjant tota la ràbia d'aquest any, no? Per això jo crec que tenir un mapa general de quin ha estat realment el seu viatge és molt interessant per entendre amb la situació amb la que arriben, no? I per això volia tenir el mapa una mica a mà, perquè fins i tot a la illa de Lesbos, jo vaig estar a la illa de Lesbos, vale? Vaig arribar allà al gener de 2016 i estava a la part de dalt, que és això d'aquí que no sé si sabeu llegir, però dius que les Camineas, vale? és el poble del nord de Grècia on l'últim semestre de 2015 va arribar més gent i per això la illa de Lesbos es va fer tan i tan famosa, vale? Passaré ràpid per les maneres, ja sabeu com és una barca arribant, molta descoordinació, molta desorganització, però sí que és veritat que arriba un punt on tota la gent que treballa a Escales Camineas
posa les cartes sobre la taula i diu anem a organitzar-nos perquè això no està sent efectiu, no? I es dona una situació molt, molt maca i molt xula de grups completament diferents organitzant-se per donar una resposta real i eficaç a l'arribada de barques, no? I en aquest sentit, doncs, tant Greenpeace com Proactiva, com Metges Sense Fronteres, com els anarquistes grecs que també tenien un camp, jo en aquell moment estava amb Lighthouse, que era una ONG sueca, i tota la gent que anava pol·lulant, aquí incloem població grega i pescadors, per exemple, doncs, aconsegueixen generar un espai d'organització que fa que les barques es rebin fins i tot bé, com aquell qui diu. Vale? Les barques també heu de pensar que la gent ve contenta perquè ha arribat viva. Vale? O sigui, les barques es rebien amb aplaudiments, tot i el problema al cap que et provoca celebrar una barca, no? Però les barques es rebien amb aplaudiments perquè la gent estava contenta perquè havia arribat viva, no? Llavors, la gent arriba aquí al nord, creu que ja està a Europa, vale? Legalment possiblement ho estigui, però realment no són conscients per res del món de tot el que els espera per endavant. Hi ha gent, la majoria de gent és classe mitja alta, vale? Això vol dir que segurament amb diners han arribat relativament de forma fàcil a Turquia, han creuat la frontera amb Síria i han arribat fàcilment més o menys a Turquia. Això d'aquí, la gent ve d'aquí dalt, eh? Vull dir, això són 9 quilòmetres. I no li vull treure ferro, però 9 quilòmetres amb una barqueta, amb un trosset de mar tan i tan calmat, ha acabat sent la part més fàcil del viatge. ¿Vale? Si Proactiva estava allà, et remolcaven la barca, no plovia, etc. Això eren 25 minuts de barca i estaves. Llavors, la gent que arribava amb aquestes condicions, és a dir, bé, ràpid, sense problemes, arribava molt contentes, pensava que estava a Europa i que tot s'havia acabat. ¿Vale? Llavors, arribats aquí, al principi havien de baixar caminant fins a Mitilini, que és la capital de l'illa de Lesbos. ¿Vale? Aquest tros de camí bueno, es feia així perquè Grècia no tenia estructures, ¿vale? No va ser fins a principis de gener de 2016 que l'ACNUR posa un autobús per anar transportant a la gent de dalt a baix. Per tant, tot això es fa caminant. Són 64 quilòmetres, més o menys, de carreteres bastant horribles, no és pas una autopista, on al cap de les setmanes comença a haver-hi com marques perquè la gent sàpiga per on ha d'anar. Per tant, tot el camí des d'Escala fins a Mitilini està ple d'armilles perquè les properes barques que arribin sàpiguen quin camí han de seguir. Vale? Per tant, arriben a Europa i el primer que s'han de fer són 64 quilòmetres caminant, amb les condicions temporals que siguin, amb el temps que sigui i si és de nit o de dia o el que sigui. Vale? També mesos després es genera el que li dèiem l'Estate 2, que era com una, bueno, com una mena de barracons a prop d'Escala on te podien fer nit, esperant el bus, etc. Tot això sí que és veritat que ha anat millorant, però realment al principi era així, eren 64 quilòmetres caminant i amb molta por, perquè si venia la policia, doncs, bueno, mai s'ha sabut què ha passat amb la gent que no ha arribat a baix. Vale? Això són coses que també ens hem enterat, que no hem tingut cap manera de provar, però sí que és veritat que quan la gent no anava acompanyada, al final no arribava tothom. Vale? Tota aquesta zona d'aquí també és la zona dels cementiris. Vale? Tot això està ple de cementiris, que estan marcats amb números, amb paraules, etc., perquè ningú pot identificar a les persones, i per tant tota aquesta zona del nord és on es concentren els cementiris de persones que van apareixent per la costa o que es recullen d'un naufragi, etc. Llavors, en aquest moment de baixada de barca no hi ha contacte amb el govern grec. Amb el govern vull dir amb la institució, no hi ha cap tipus de contacte formal, burocràtic, etc. És en arribar al costat de Mitilini, hi ha un poble que es diu Mòria, on es va fer un camp militaritzat, en el seu moment no estava prohibit pel voluntariat, però era un camp conduït per l'exèrcit i en un territori, o sigui, en un terreny que havia estat una base militar. Llavors la gent es dirigeix allà i allà és el primer moment on es té un contacte amb el govern grec, d'acord? Se'ls fa un paper, que és un DIN A4, un foli DIN A4, on diu en grec que han arribat tal dia a la illa de Lesbos, etc, etc, i que es diuen tal i que tenen un criu, un paper DIN A4, vale? Que sembla fàcil de guardar, però vés a Idomeni amb un mes de pluges, amb un paper que t'està donant la vida, perquè aquell paper és la teva vida i el teu dret està al continent, continent europeu, a la Unió Europea, no? Llavors, en allà és on t'han de fer normal entre una setmana i dues més o menys de cua, d'espera, per aconseguir aquest paper, vale? I remarco que és en grec perquè això provocava moltes traves quan el 80% del voluntariat era internacional,
vale? L'alfabet grec no és el mateix i llavors això generava molts problemes i era un paper amb el que també amb la policia tenia molts problemes perquè deia que deia una altra cosa i clar, tu no ho sabies llegir encara que ho sapiguessis, bueno, era era bastant tot molt mediocre, molt, molt precari en aquest sentit. Llavors, després d'una o dues setmanes de cua en aquest camp de Mòria, que ara ha esdevingut, ara és una presó, després, si voleu, passem a després del Tractat de la Unió Europea. Però en aquest moment aconsegueixen aquest paper i se'ls posa en un ferri que els porta cap a Atenes. Vale? Que és un ferri que dura 13 hores més o menys, que arriba a Atenes, normalment viatja de nit, llavors arriben aquí durant el dia. Tot això amb l'únic paper del govern grec i cap tipus d'acollida d'absolutament res més que voluntariat internacional. Algun sou, la majoria independent. Aquí s'han de buscar la vida per Atenes, és a dir, que han d'anar on puguin sense cap tipus d'acompanyament i trobar la plaça Victòria. Vale? Aquesta informació, a part d'aquells, evidentment, tenen les seves vies d'informació, els seus canals, els seus grups de Facebook d'informació per refugiats, etc. En els camps, sobretot del nord de Grècia, sí que intentàvem donar fotocòpies amb àrab, urdu, kurd, farsi o el que calgués, amb totes aquestes passes a seguir, perquè si no les coneixien el problema era també que podien caure en mans de màfia, que els fessin anar per un altre lloc, fent creure que era més ràpid, a canvi de diners, etc. No? I la gent ve carregadíssima de diners i sí que tenen poder adquisitiu per fer-ho, però clar, era també un perill, no? Llavors, a la plaça Vitòria, a esperar el bus que pugi fins a Idomeni, d'acord? Que surt normalment a les 11 de la nit, és a dir, tot el dia per Atenes, i pujar fins al nord. Aquest autobús puja a Idomeni, si em repeteixo amb el que deia l'Arnau, m'aviseu i em talleu i salto, eh? Idomeni és... no sé si és aquest, perquè no en sé llegir bé, però crec que sí. Idomeni és un poble on viuen 100 persones, vale? Que tenia 50 cases, potser, només, però amb un terreny municipal molt ampli, amb molts camps. Vale? És per això que la zona d'aquí dalt se li acaba dient Idomeni, tot i que realment era una zona molt i molt concreta del nord de Grècia. El bus puja fins a Idomeni perquè és l'últim poble i perquè hi ha una estació de tren on, en teoria, hi ha un tren que els ha de creuar tots els Balcans fins a arribar directament o a Àustria o a Alemanya, depenent del tren. És per això que la gent va directament fins a Idomeni i no intenta creuar per cap altra de les vies, perquè en aquell moment, estem parlant fins al març del 2016, aquest tren està en funcionament. Aquí es genera aquest caos, entre el 8 i el 13 de març tanquen les fronteres, les tanquen progressivament, primer per afganesos, després per l'Iraq, després per Síria, després deixaven passar només a la gent de Damasc, etc. El 13 queden completament tancades i l'estancament ja és definitiu. Vale? Definitiu per nosaltres, és a dir, pels blancs que estàvem allà intentant fer alguna cosa, perquè la gent estava allà perquè pensava que cada dilluns obrien. Vale? L'argument de cada setmana era no me'n vaig perquè dilluns obren. I això es produeix també perquè no hi ha cap tipus d'informació legal per part de l'administració, del govern, etc. És a dir, tot aquest camí no hi ha ningú donant informació. Nosaltres creiem que perquè realment ningú sabia què fer, però això és de més la nostra percepció, perquè no estaven preparats per això i per tant no hi havia una legislació a poder aplicar, no sabíem ben bé què fer, anaven tapant forats a mesura que podien. Per exemple, evidentment, el govern grec li va pagar a l'alcalde d'Idomeni a no sé quanta morterada per aquells territoris tenir-los ocupats d'alguna manera, no? Llavors, tota l'època dels camps, des del febrer més o menys que comença a generar-se Idomeni fins al maig, juliol, ja la coneixeu, és el que és Idomeni, tampoc el... si teniu alguna pregunta concreta avanti, però tampoc el pare era Idomeni, que ja ho heu vist i ja us ho hauran explicat. 24 de maig i 13 de juny desallotgen Idomeni i ECHO. Vale? ECHO, pels qui no ho sapigueu, és... crec que això d'aquí... és que no ho sé llegir, perdoneu. Crec que Policastro és aquí, o si no està més o menys aquí, són 17 quilòmetres al sud d'Idomeni, vale? I es fa famós perquè els autobusos aquells que us explicava que pujaven des de la plaça Vitòria fan un negoci amb el senyor de la benzinera que hi havia al poble de Policastro i li diu, mira, anem a mitges, que facin gasto una mica a la teva botiga i ja pujaran els 20 quilòmetres que quedin caminant. Tothom d'acord, els busos deixen de pujar fins a Idomeni per parar a l'estació de servei d'ECHO. Vale?
És aquí on nosaltres entrem en contacte, perquè bueno, ens truca Fotomovimiento, tu, hi ha 400 persones que acaben d'arribar amb un bus, què fem? Ens plantem allà i a partir d'allà es genera Eco, que si voleu després en parlem. Però bueno, Eco acaba sent l'últim camp lliure a la zona del nord de Grècia, vale? I dic lliure amb totes les cometes del món, en el sentit que no està gestionat per l'exèrcit. Vale? Llavors, amb els desallotjaments d'Eco i Domeni i un parell més que són BP i Jara, que també eren benzineres, però que eren punts de màfia més que camps, amb aquests tancaments es porta la gent als camps militars. Vale? I és aquí on hi ha el primer contacte després de l'arribada a Mòria amb el que és l'administració, més o menys. Arribant al camp militar, l'exèrcit fa un llistat de la gent que entra i és un llistat que no s'havia tingut abans, vale? Perquè hi ha el llistat, si és que algú el té informatitzat, que no ho creiem, de les arribades, noms i cognoms, però clar, allà no queda ningú, perquè la gent ha creuat il·legal, ha marxat cap a altres zones, la gent també se'n va per Itàlia, vull dir que realment Grècia és un cul de sac legalment, però no ho és si tens la possibilitat de marxar il·legalment, perquè ha marxat molta gent. Vale? Llavors, molts dels refugiats, de la gent en cerca de refugi, decideix no registrar-se en aquest primer registre a l'entrada del camp militar, perquè així ningú tindrà les seves dades i, per tant, fugir il·legalment serà més fàcil. Per tant, als camps entren sempre menys persones de les que venien. M'explico? Llavors, en aquest primer contacte una altra vegada, l'exèrcit fa un llistat, tot molt caòtic, també amb màscares, amb guants, allò com si... Vale? Vull dir, realment la imatge era bastant bèstia i nosaltres, clar, portàvem 6 mesos vivint amb aquella gent i de cop veure algú que els agafa així, no? I dius, bueno, ho dec tenir jo, ho dec haver pillat tot ara ja, no? I llavors, 13 de juny, arriba del camp militar. Des d'allà fins a mitjans de juliol torna a haver-hi un silenci burocràtic, per dir-ho d'alguna manera, amb aquestes persones. Ara sí que no tenen ni idea de què passarà. Vale? És a dir, per exemple, amb els desallotjaments la gent pujava als busos amb por que el bus anés cap a Síria. Vale? Vull dir, la desinformació és tal que la gent no té ni punyetera idea de si serà deportada, si serà realment enviada a Alemanya, etc. Mitjans de juliol s'inventen els preregistres. D'acord? Grècia s'inventa els preregistres. Tot això són còctels de legalitat, veiem què podem fer, etc, per anar sortint del pas. El preregistre són uns carnets com de conduir, perquè us feu una idea, que dona permís a la persona estar un any en territori grec i a la canalla anar a l'escola i a tothom a la sanitat pública, vale? Sanitat pública a Grècia. Vale? Això també és una altra xerrada. Vull dir que senzillament és un paper amb el qual si et pillen doncs l'has d'ensenyar perquè no et deportin o perquè no et tanquin en una comissaria, etc. No? Aquest primer registre el que prepara és la base de dades, com si diguéssim, per les posteriors entrevistes. D'acord? En teoria ha de passar un mes entre preregistre i entrevista, que pel juliol s'haurien d'haver donat les entrevistes segons el que van dir, però no, acaben sent ara el novembre en estat. Vale? És una mica farragós, vull dir, aneu-me parant si voleu, amb tota confiança. L'entrevista està programada en teoria per recollir l'opció que ells es vulguin adherir, que ara us les explico, però també intenta ser, des del seu punt de vista suposo, com una mena de filtre antiterrorista, per dir-ho d'alguna manera, perquè és una entrevista molt i molt dura a nivell d'interrogatori, sobretot amb la gent àrab, no? Amb els kurds. És una mica més d'allò, perquè és com que, bueno, com que estàs fugint del Daesh, segur que no vens del Daesh, no? Però amb els àrabs era bastant més dura, sobretot si eren de zones doncs, controlades pel Daesh, etc. No? Xavals joves de 25 anys que venien de tal ciutat que estava completament controlada pel Daesh, anaven a l'entrevista en pànic de dir que d'una manera o altra em tiraran enrere perquè vinc d'on vinc, perquè vaig sol, perquè tinc 25 anys, perquè estic en plena època de... doncs o està lluitant o el que sigui, no? I hi havia preguntes com, evidentment, la religió, per què has deixat el teu país, què t'impedeix tornar al teu país... Bueno, preguntes una mica estúpides, no? I també amb gent d'una edat concreta, amb quin bàndol es posicionaven políticament, més enllà de que lluitessin o no, amb qui et posiciones en el conflicte del teu país, no? Evidentment, la gent, doncs, té por de dir segons què, excepte els kurds, que ells ho diuen sense cap tipus de problema on estiguessin lluitant, però els àrabs és un problema, no?
I això, aquestes entrevistes es produeixen al novembre. Llavors, les quatre opcions. Opció 1, reunificació familiar, si tenen familiars molt directes a algun país dels estats membres de la Unió Europea. Vale? Fills o pares i mares i menors d'edat, si no, no cola. Retorn voluntari, que ni és voluntari ni és retorn, perquè és a Turquia, perquè és il·legal deixar algú al mig de Síria. Asil a Grècia, que evidentment no el vol ningú amb la situació política que hi ha a Grècia i amb el tema de l'extrema dreta, que també és una altra xerrada i que és un problema molt seriós i és molt perillós. I llavors la de relocalització. Això és una cosa que s'ha tret la Unió Europea de la màniga, vale? I ha de quedar clar perquè si no queda clar que s'han tret de la màniga no s'entén que estigui tan poc preparat i tan mal gestionat. Vale? Això és una cosa que ens va costar molt, molt, molt d'entendre perquè clar, era tot molt nou, però és una mica com, vale, la gent no pot demanar asil si no està trepitjant un país, Grècia té molta gent i no se'ls pot menjar tots, per tant anem a repartir-los per tal que trepitjant un altre país de la Unió Europea puguin demanar asil en allà. Llavors es fan aquestes quotes, vale? I diuen, vale, doncs ara els dividim així, que demanin asil allà, que si després la resposta asil és negativa, hauran de tornar. Vull dir, el fet de que la gent de Berga, per exemple, els hi poden dir que no. Bueno, poden. Ja veurem com ho justifiquen. Però bueno, els hi podrien dir que no i haurien de ser tornats o a Grècia per ser el primer estat de la Unió Europea que han trepitjat o directament a Turquia. Vale? Llavors, això té una mica bastant de trampa i és que no tothom es pot acollir al procés de relocalització. Només es poden acollir al procés de relocalització aquelles nacionalitats que tinguin més d'un 75% de respostes positives a les demandes d'asil a l'últim semestre de l'any passat. Això no passa res, ens va costar moltíssim d'entendre. Per exemple, l'Iraq, vale, el juliol del 2016, estava un 72%. Per què? Perquè durant els anteriors 4 mesos no havien dit que sí a tothom, havien dit que sí a un 72% de gent provinent de l'Iraq. A demandes d'asil ja apuesto, eh? Vale? Llavors, i l'Iraq va quedar fora de la llista. L'Iraq és la segona nacionalitat més nombrosa ara mateix a Grècia. L'Iraq i l'Afganistan, que estan allà més o menys enganxats, més o menys depèn de l'època, és una o altra, però hi ha moltíssima gent de l'Iraq. Això què vol dir? Que, per exemple, si demà arribessin per aquest procés de relocalització amb 100 iraquians i als 100 se'ls digués que sí, l'Iraq tornaria a estar a la llista per poder-se acollir el procés de relocalització. Però això va canviant cada 3 mesos. Sí? En aquesta llista, per exemple, hi ha Aràbia Saudí. No sabem ben bé per què, suposem que, doncs no ho sé, potser 10 persones van marxar de l'Aràbia Saudí l'any passat per, no sé, persecució LGTBI, per exemple, posa que Noruega va dir que sí a tothom i està, té un 100% i està a la llista de relocalització. Vale? També hi havia Costa Rica, hi havia, bueno, països una mica que no tenien absolutament res a veure amb el conflicte o amb el que estava passant a Grècia, no? Llavors, això, aquesta és la quarta opció, que és la que demana més o menys tothom, però Afganistan, evidentment, està fora i ara mateix, pues, tot el percentatge d'afganesos, que em sembla que són un 30, ara mateix de les 65.000 persones que hi ha a Grècia, estan a Grècia i no tenen cap tipus de sortida legal. Vale? Llavors, en aquesta entrevista diuen això, quina de les quatre opcions vols, si vols l'opció de relocalització et donen un full on tu has de posar 8 països de la Unió Europea als quals vols anar. La gent es pensa que ells ho posen per ordre, però és mentida. I més, bueno, mentida no, ho posa ben gran, no és un ordre, és una... un bingo on tu poses 8 països i el primer que soni és el que t'acollirà. Bueno, el que t'acollirà, el que dirà que vagis cap allà. Vale? Evidentment tothom posa Alemanya per un tema de, bueno, d'una realitat, un imaginari del somni europeu que s'ha venut i que tothom sap que no és real, però evidentment doncs, ha quallat també allà. No? I a partir d'aquesta entrevista t'esperes. Vale? Aquest és com l'últim contacte, com si diguéssim, amb l'administració, que és part de l'administració i part de l'ACNUR. Per això la majoria de voluntariat internacional independent i, bueno, sobretot des d'ECO ho hem fet molt també, amb l'ACNUR està treballant pel Ministeri de l'Interior grec. Vale? O sigui, està fent de Poli Malo, està fent de conductor del tren a Auschwitz i no li cau la cara de vergonya ni molt menys. És qui està fent tota la feina bruta
que el govern grec no té mans per fer, perquè evidentment això ho haurien de fer funcionaris, l'estat grec està com està, posem a l'ACNUR i ja li va bé. Vale? Aquestes entrevistes, com us deia, al novembre es produeixen i ara la gent està esperant. Vale? El mes de febrer sí que ha sigut un mes molt de rebre trucades, de ja m'han avisat on vaig, vale? O sigui, sí que ara s'està començant a activar una mica. La setmana passada, per exemple, tot van ser destinacions a Noruega i Suècia, fa 2 setmanes tot va ser Estònia, Lituània i tota aquella zona d'allà que la gent no hi vol anar per res del món. De fet, la gent està molt espantada d'anar allà perquè no coneixen absolutament res i bueno, jo tampoc conec tampoc molt la realitat ara mateix d'allà, però bueno, la gent no s'està enviant tothom amb les mateixes condicions, vale? Amb les mateixes condicions d'acollida, etc. No? I això, llavors ara ja, a partir d'aquesta realitat seva, no? Sí que és veritat que això crec que és molt important, la gent això ho espera en pisos. Vale? O sigui, en el moment de la primera entrevista i fins la resolució, entre cometes, la sentència final, el resultat, que poden passar 2 o 3 mesos, la gent està en pisos. Vale? Pisos per Atenes, alguns poquets de Salònica, la majoria Atenes. Vale? I això és molt important perquè també quan la gent arriba on arriba després, si se'ls acull en un altre camp o en un alberg, han fet una passa enrere. Vale? Quan va arribar la gent de Berga, clar, la gent de Berga, o sigui, les educadores de Berga no entenien que estiguessin tan descontents amb l'alberg, però perquè elles tenien les fotos dels camps nevats, de les tendes nevades, però és que aquella gent no estava allà. Aquesta gent estava vivint en un pis de feia 2 mesos, tenia una cuina, tenia uns diners que li donaven, perquè ara bueno, els hi han donat una targeta de crèdit amb la qual poden anar al súper, etc. Vull dir, la gent no diria que estava bé, però no estava als camps nevats. Vale? Llavors, a partir d'aquí, això... t'arriba a la destinació, t'esperes 2 mesos en els quals et fan també tot un chequeo mèdic perquè no tinguis res. A la mínima que et trobin, no surts de Grècia, val? Això també no ha sortit ningú que li hagin pogut trobar qualsevol cosa. De fet, amb la canalla, per exemple, quan volíem anar a les piscines municipals no ens deixaven entrar perquè no portàvem cap paper mèdic que digués que aquells nens doncs, o no tenien tuberculosi o no tenien vés a saber què. Val? Ara passaríem ja directament aquí, si us sembla. No sé si voleu parar i fer alguna pregunta sobre Grècia abans d'arribar aquí. No? Tiro milles. Vale. Llavors, l'arribada aquí. Hi ha un buit d'informació que tinc jo, tenim els meus companys, que té tothom, que és què passa des de l'entrevista fins a que algú decideix on va aquella persona. Vale? Ningú sap els filtres que estan posant, les variants que estan fent decidir si això és una família vulnerable, si allò no sé què... O sigui, això ens ha estat impossible a tothom, però impossible de que la gent que està treballant amb això a la Generalitat no en té ni idea tampoc. Vale? Vull dir, no sabem ben bé què està fent el govern grec i com decideix enviar una gent aquí, l'altra a Noruega, l'altra... No tenim ni idea. O per què una família va primer i un xaval jove va abans, no? Perquè al principi ens deien risc de vulnerabilitat. Llavors, evidentment, va la canalla primer, no? Per exemple, es pot semblar una tonteria, però el 80% de les persones als camps que té asma és menor de 6 anys. Això vol dir que aquesta canalla o està agafant els camps o ho porta de la guerra, no? Vull dir que sí que sempre s'ha posat com a prioritari la canalla, no? Però sí que sabem de xavals joves de la meva edat que per manera de ser, per força, etc., aguantarien més a Grècia, no? Però se'ls està movent abans. Per tant, tot això sí que no ho sabem. Segons la tècnica de la Generalitat, és tot un bingo, vale? Llavors allà una família ha posat 8 països, fan així, envien sol·licitud als 8 i el primer que respon és el que es tramita els papers. Sense més, per molt que algun país hagi fet algun reclam d'alguna persona en concret, que sí que s'han donat casos, com per exemple un noi que es diu Mohamed que sortia a la portada de l'Ara, no sé si ho heu vist, que li havien d'operar les cames i tal, aquí sabem que la gent de l'Ara, la gent de Stop Mare Mortum, etc., sí que van com intentar-ho, però va ser més a partir de la via de l'hospital, per exemple. Llavors, en el moment en el que arriben aquí, quin és el seu procés burocràtic i com se'ls legalitza d'alguna manera, no? La gent arriba aquí sense res, vull dir, entren pràcticament com si diguéssim il·legal, perquè el visat no serveix per absolutament res. Si marxessin
de l'aeroport només d'haver aterrat, o saben molt bé què fer o són il·legals. ¿Vale? Llavors, el primer que han de fer és anar a la comissaria a dir, hola, vinc de Síria, demano l'asil polític. ¿Vale? I això és igual si venen legalment o il·legalment. ¿Vale? Jo tiraré de les dues vies també perquè bueno, sabem de gent que ha arribat il·legal i també és interessant saber-ho. Llavors, el primer de tot és anar a la comissaria, dir que vens de Síria, això, que és un país amb conflicte, etc. Li expliques una mica al senyor que estigui allà i t'ha de fer un paper, igual que el grec que us deia, eh? Un full amb DIN A4 on te diu que aquesta persona és demandant d'asil, que em sembla que està en castellà, i és més que res per si et paren el Raval, doncs que no se t'enduguin al CIE. ¿Vale? Això, si venen via la Creu Roja, és la Creu Roja qui ho gestiona. Vale? O sigui, la gent de Berga, per exemple, va estar 3 setmanes a l'Albert de Berga sense haver passat per una comissaria. O sigui, 3 setmanes que, si algú hagués volgut, pel carrer els podia haver detingut perfectament perquè no estava, o sigui, no havien anat a fer la petició formal d'asil. Vale? Evidentment ningú ho hagués fet, eh? Però vull dir que si s'haguessin pirat a Barcelona a viure perquè no els agradava Berga, haguessin tingut un problema, llavors sí. Vale? Això és el primer pas. Passats 4 mesos, aquesta gent rep la targeta vermella, que li diuen, que és com una mena de carnet més seriós, amb el qual diu que ja tens, doncs, sembla que és un any per estar aquí, etc., que et pots moure dins l'estat. ¿Vale? 6 mesos després d'aquest, arriba per fi ja el permís de treball, ¿vale? Que és la mateixa targeta, però et dona un poder més, un dret més, que és el dret a poder treballar. I a partir d'aquí t'has d'esperar un any i mig o dos a la resposta de la demanda d'asil pròpiament dita, és a dir, quan sabràs si et pots quedar aquí o si t'envien cap a Grècia o Turquia, i a partir d'aquí 5 anys fins poder circular lliurement per la Unió Europea i per tant poder tornar, bueno, Unió Europea i sortir, vull dir, poder tornar a casa teva si vols veure la teva família o poder-te moure a veure doncs, els teus companys del camp que estan a Alemanya. Vale? Aquest és el seu procés legal a nivell de papers, si tot va bé i es diu que sí a la resposta de demanda d'asil. Vale? Què està fent la Creu Roja? La Creu Roja amb el CAR, el CEAR i ACCEM el que estan fent és gestionar tota aquesta paperassa. I amb aquesta excusa l'estat espanyol deixa que entri gent. M'explico? L'estat espanyol deixa que aquesta gent ho gestioni. Si ells no ho gestionen, si el voluntariat o les ONGs o els cooperants, és igual, no gestionessin això, ho hauria de fer l'Estat. Llavors, el que està fent l'Estat és externalitzar-ho a les ONGs. M'explico? Llavors, són elles les que gestionen les acollides, trobar un lloc, amb tot aquest papeleo, que hi hagi una educadora que s'encarregui de baixar amb l'advocada els dies que toqui des de Berga a Barcelona per fer els papers, etc. Vale? I això és el que està fent Creu Roja. A Catalunya, prioritàriament, és Creu Roja. Tot això ho porta al Ministeri d'Empleo i Seguretat Social, vale? Sense el qual no hi ha absolutament res a fer. O sigui, la gent realment no pot fer res legalment, vale? Per portar la gent. Una altra cosa és el que no ha fet per acollir a la gent que venia. Vale? Però legalment sí que és veritat que no pot fer absolutament res, a no ser que desobeeixi en algun moment, si és que s'ho han plantejat, que realment era l'opció, però era l'opció fa un any, ara també, eh? Però vull dir que fa un any que ja era una emergència. Llavors, amb això, si voleu una mica les... perdó. El que necessita Creu Roja per enviar la gent o portar la gent, ¿vale? Creu Roja té tantes places com trobi el territori i com visats, entre cometes, li doni el ministeri. ¿Vale? És a dir, ha de jugar amb on pot posar tanta gent i llavors convèncer perquè li donin tantes places. Si el ministeri li diu te'n envio 30, doncs busca un lloc per 30. Si li diu te'n envio 120, doncs busca per 120 i així mirar d'anar col·locant. En teoria s'hauria d'haver col·locat a la gent, no sé si per cultura o per origen, ara ja és igual. ¿Vale? Sí que al principi s'intentava doncs, que els ucraïners, perquè clar, aquí es barreja la gent que ve de Grècia amb la gent que no ve de Grècia. O sigui, el de Berga ara mateix és la ONU. ¿Vale? Ara mateix hi ha... perdó. Hi ha Kurdistan iraquià, Kurdistan sirià, àrabs de Síria, un senyor d'Eritrea, un altre del Congo, 2 famílies de veneçolans, ¿vale? I ara n'han arribat 2 o 3 també d'Ucraïna amb bebès, té un nadó de 7 dies, i allò és...
Bueno, l'Anna de Berga diu que és molt divertit que després de les danses kurdes soni el reggaeton dels veneçolans i que s'està generant allà un caliu bastant xulo, eh? Però clar, s'ha de gestionar tot això amb el que ve de Grècia i el que ja ve tramitat pel propi estat, evidentment a l'estat espanyol, portar refugiats veneçolans com que li agrada bastant i per això estan omplint les quotes amb tot això. Per què no han arribat refugiats a Barcelona? Barcelona ciutat, perquè estan cobertes per ucraïnesos i veneçolans. O sigui, les places d'allotjament, ja sigui en pisos, hotels o el que sigui, estan cobertes en la seva majoria per gent de Venezuela i d'Ucraïna, que està molt bé, eh? Però bueno, que s'han omplert la boca i tampoc hi havia tant d'espai a Barcelona. De fet, crec que només hi ha el Moja, aquest xaval que tenia una problemàtica a les cames a Barcelona. Llavors, això, Creu Roja busca un lloc on posar la gent, vale? Un ajuntament que s'hi posi bé, m'ho van dir així, eh? No és la meva manera de dir-ho, perquè no volíem parlar de colors i la frase va ser un ajuntament que s'hi posi bé. Tant pots tenir un ajuntament com el de Berga, que evidentment saps que se t'hi posarà bé, com tenir un ajuntament com jo soc de Premià, amb un alcalde convergent bastant populista i bastant queda bien, que diria que està encantat de rebre gent si pogués, segurament. Vull dir, és senzillament que se t'hi posi bé i ja discutirem del color un altre dia. Vale? Llavors, això, un ajuntament que se t'hi posi bé, l'espai, un teixit associatiu important que... Abans li comentava una mica a l'Edgar que em suposa una mica d'incoherències en molts sentits perquè, evidentment, aquest teixit associatiu es pressuposa que farà la feina que l'Estat no està fent, que és una acollida, perdoneu, però com Déu mana, a nivell molt humà, i que això requereix d'una professionalitat i d'unes ganes de fer-ho que l'Estat no té pensat assumir de cap de les maneres. Vale? Llavors, aquest teixit associatiu que es busca és evidentment per cobrir aquesta mancança. A Berga, la setmana següent d'haver arribat, n'hi havia la meitat fent jocs de taula al casal... no sé com es diu el casal de Berga, el casal Indepe, i l'altra meitat estava al casal dels anarcos fent balls de bastons. Això és acollir a la gent. Acollir a la gent amb respecte i amb ganes, que és el que l'Estat espanyol per res del món hi posarà ni un duro. Et tramitarà els visats o el que sigui, però això no ho farà. Llavors, necessita tothom un teixit associatiu important i una assemblea local de la Creu Roja que estigui forta o que funcioni. Vale? En aquest cas, doncs, la de Berga també ho era. Berga com a ajuntament no va fer res, amb tot l'amor per l'Ajuntament de Berga, però sí que és veritat que el fet de que arribés la gent allà no era una demanda de l'Ajuntament de Berga. No és que l'Ajuntament de Berga va picar un botó que ningú se li havia acudit i a partir d'allò van venir. No va ser així. El Ministeri va trucar a la Creu Roja i va dir en tinc 50 els vols, i Creu Roja va dir una alcaldia de la CUP, que té un alberg, que té un teixit associatiu superxulo, que no sé què, tal i qual. Montse, com vas? Portem 47 persones, de les quals, per cert, a la setmana següent n'hi havia la meitat perquè la gent va marxar cap a Alemanya. ¿Vale? Esta és otra. La gent potser no vol venir aquí, però està molt a prop de la frontera. ¿Vale? Llavors, aquestes són les quatre condicions que no és que posi Creu Roja, sinó que Creu Roja busca. És a dir, quan el Ministeri aquest d'Empleo truca, és així com es busca. ¿Vale? La gent tampoc està fent gaire res, vale? I em sap greu perquè segurament en algun moment s'hi haurien de posar i també estaria bé que, doncs, que algunes estiguéssim allà també fotent un cop de mà, però realment no hi ha un llistat de pisos, per exemple, des de cada municipi que es podrien proposar, no? O fins i tot l'organització, i una de les coses que li retreia a l'alcalde de Premià, que és el president de l'Associació Catalana de Municipis, era que tot això que jo he anat aprenent, pues, com he pogut, no? Venint de Grècia, pujant a Berga, parlant amb l'Anna, no sé què, vas preguntant per enterar-te, trucant al director de la Creu Roja, tu com funciona això, que això el president de l'Associació Catalana de Municipis no ho sàpiga, no pot ser. I que amb una xerrada sobre refugiats, etc., a Premi de Mar, digui, em sembla que és la Creu Roja qui ho està gestionant. Doncs no pot ser que a nivell, no sé si de càrrecs electes o a nivell d'organigrama polític del país, tot això no se sàpiga. No se sàpiga els ajuntaments, no ho sàpiguen tots els regidors de tots els ajuntaments com funciona això, no ho sàpiguen totes les assemblees locals de la Creu Roja, perquè la de Premià, per exemple, també ho desconeixia. No hi hagi llistes de traductors d'àrab i kurd
localitzats a cop de telèfon, etc. No? I és una mica això el que sí que gent que va, sobretot, bueno, alguna de la gent que venim de Grècia i segurament gent d'aquí també, retraiem quan en Puigdemont surt a la tele i diu que Catalunya està preparada per rebre 4.500 persones, és mentida. És mentida perquè els kurds de l'Iraq no parlen àrab, per tant necessitaven un traductor de kurd que no va arribar fins un mes després de que havien arribat i no podien parlar amb ningú. Vale? Vull dir que totes aquestes coses que són necessàries i que si no les fan ells les haurem d'acabar fent nosaltres, però bueno, estem bastant acostumats a fer el que la resta no fan, vull dir que també segur que se us dona bastant bé. Tot això és el que jo crec que la societat civil, per dir-ho d'alguna manera, s'hauria de començar a preparar, perquè en el moment en el que realment l'estat espanyol comenci a donar avisats ja molt i molt seguit, no hi hagi excuses per part dels vostres alcaldes. M'explico? Llavors, una altra cosa que volia dir és el programa al qual s'acullen, que és el que gestiona la Creu Roja, que m'ho he oblidat. El programa estatal és un programa a 18 mesos. Vale? Els 6 primers són els 6 com més... més protegits, més acollits, no sé com dir-ho, són els mesos en els que ells han d'estar en l'alberg de Berga, per exemple, si tinguéssim un alberg a Reus, doncs haurien d'estar obligatòriament en aquell alberg i no podrien marxar. Vale? Si marxen, perden el programa i, per tant, els 50 euros mensuals, que tampoc és que els salvin de gaire res, pobra gent, eh? Però si marxen del lloc on han estat destinats, perden la dotació econòmica aquesta. Aquests 6 mesos es fan exàmens de català i castellà, una prèvia per veure el nivell, llavors comencen el curs. Després, el tema de... s'estan fent uns intercanvis culturals, també, etc. No? Que això és una cosa que a Grècia ens demanaven moltíssim, en plan, bueno, portem aquí 9 mesos, expliqueu-nos com funciona, com funcioneu culturalment, si és que tenim una sola resposta, no? Però, bueno, una mica de coses a les que s'hauran doncs, d'anar adaptant a poc i em sap greu que soni paternalista, no ho vull dir en cap moment des d'un punt de vista paternalista, però sí que hi havia coses doncs, que són molt diferents i que la gent tenia ganes de conèixer altres funcionaments culturals. No? Llavors, aquests primers mesos reben només aquests diners, no poden treballar, etc. En el moment en el que reben el permís de treball i acaben aquests 6 mesos, se'ls tornarà a dispersar pel país. Vale? És a dir, Reus, per exemple, si vol ser ciutat d'acollida, té dues opcions. Si realment no té habitatge, vale? No podrà ser-ho en la primera etapa, però podria ser-ho a la segona. Vale? La primera, això sí, el tema de l'allotjament, al principi sí que exigeixen que sigui molt gran. Vull dir, tenir un pis, perquè algú té un pis i el posa a disposició, no serveix. Perquè al principi sí que es vol que entre 30 deien que podria ser el mínim, sí que estiguin junts. Vale? Després, per això l'alberg, per això... No sé si era a Tarragona, que n'havien anat a pisos, però era un bloc sencer que tenien i el van posar sencer. Sí que el volen que estiguin junts. A partir dels 6 mesos se'ls torna a dispersar. Si hi ha algú que es vol quedar a Berga o al lloc on t'hagi trepitjat primer, s'hi podrà quedar. Si vol canviar, se'l tornarà a dispersar. Per exemple, a Premià, com que no tenim absolutament res d'habitatge, és el que estàvem intentant, no? Quines són les condicions que necessitem per ser ciutat o poble d'acollida en la segona etapa? I això és el que tornarà a ser una altra vegada una loteria perquè anirà en funció del que la persona vulgui fer, del que tu com a ciutat puguis oferir i de com t'ho facis venir bé amb la Creu Roja. Vale? Per exemple, un exemple que va posar el director de la Creu Roja era si a Olot necessiten un pastisser i a Berga hi ha una persona que de formació era pastissera, doncs que aquest tio, passats els 6 mesos, el tio d'Olot, truqui a la Creu Roja i digui, escolta, m'han dit que a Berga tenia una persona que era pastissera de formació, a mi m'agradaria tenir algú, a més tinc un veí que té un pis que no el fa servir i a més hi ha una ampa de l'escola que estaria encantada de fer una acollida a l'escola a la seva canalla. Vale? Quan tot això, quan hi hagi aquestes condicions, el fet de dispersar la gent serà dit. Quan no hi hagi condicions, serà la loteria. Vale? Tinc un dubte. El tema aquest de l'habitatge que deies és habitatge municipal o quina condició ha de tenir? Perquè si t'alberg i tal, o pot ser qualsevol. És... Sí, però pregunto si ha de ser habitatge municipal o si ha Jo crec que no. L'Ajuntament està pagant a l'alberg de Berga. No és... L'alberg de Berga no és municipal. Vale, vale. O sigui, no sabia com que deies així com a habitatge no. I tal, i no sé si és que no pot ser un pis individual.
No pot ser un pis individual en tant que seria un. Tenen que ser 30 persones, com bueno, sí, però com que deixo un bloc de Tarragona i tal, dic, no sé, he dit, vam posar a disposició és de qui és aquest bloc, no? Per saber, o sigui, quines característiques es des, perquè si realment hi podríem ser o no. Si tu tens un bloc de pisos i el vols posar a disposició, jo t'estic parlant des de la bona fe i les ganes de fer coses, eh? Vull dir, jo no puc respondre per les excuses que després posarien. Vull dir, si jo tingués un bloc de pisos i anés amb Miquel Buch de Premià i li digués tu, tinc un bloc de pisos, ja et pots posar les piles a portar, mira, mancaven 80. A partir d'aquí, les excuses que ell posaria per fer-s'ho venir bé, no ho sé, però pot ser de titularitat privada perfectament. I si, llavors, si tu arribes a un conveni amb l'Ajuntament perquè et paguin, és el teu problema. Per això també d'aquí ve les ganes de cada ajuntament. Evidentment l'Ajuntament està fent alguna cosa amb l'alberg. I l'alberg possiblement estigui perdent diners també, no? Perquè està... potser no hi haurà turisme aquest estiu en aquell alberg, no ho sabem. Saps? Depèn. També l'han hagut de tancar... No tancar, però bueno... No és un zoo l'alberg, s'han hagut de prendre algunes mesures en aquest sentit, no? La gent anava molt a... I vull dir que l'alberg també ja està, entre cometes, perdent coses, les està guanyant, segurament, però vull dir que l'Ajuntament sí que té un pacte entre cometes. Per exemple, allà no poden cuinar, que això és una cosa que sembla una tonteria, no? Perquè clar, quan veus les fotos dels camps dius, bueno, com a mínim no s'estan morint de gana, no? Però aquesta gent té ganes de menjar el que li doni la gana i les seves coses, i estan de la pasta amb tomàquet, no sabeu fins a on, saps? Vull dir... Com a part de la seva cultura. Clar, no hi ha una adaptació gastronòmica, saps? Que pot semblar molt menor, ja ho sé, que al costat de les fotos és una tonteria, però és important. I en el sentit també d'acollir amb respecte i ganes, o sigui, a tu posar una barra de quart o pa de pita t'és igual, saps? Posa pa de pita. No, bueno, no sé, ho pregunta-li, però no sé, corre tu una mica, és molt tard. És molt tard. No, bueno, anem bé, però em diuen que hem d'anar ajustant una mica la cosa. Vale. Ok. Sí. Teniu, si voleu fer preguntes... Sí. Jo volia introduir el fet de que si individualment, per exemple, en el meu cas, jo he anat al meu ajuntament, en aquest cas de Vallmoll, i li he dit a l'alcalde, ja fa un any, que mogués el tema perquè jo m'oferia a donar casa meva, vivint jo també, però que és gran, i cap a una família, perquè abans tenia unes altres condicions i ara no les tinc, vivia amb una parella i ara no i tal, i volia moure-ho a través del tema de dir, jo no solament dono la casa, en aquests moments, per la meva economia i tal, la casa, el menjar, el viure, la llum, i he anat i li he dit a l'Ajuntament, és més, ahir, com, bueno, està aquí escrit, he anat i li he dit per escrit perquè em contestin per escrit. I en cap moment aquí he escoltat que hagis fet com un petit, com una petita escleixa en el que particularment algú, és a dir, jo me trobo que no estic aquí amb tot el que has explicat, no tinc, és a dir, li estem donant una mica la raó a l'alcalde de Vallmoll, que no m'agrada molt donar-la, però en el sentit que ell diu que no hi ha res a fer, que si jo trobo una família i la porto, legal o il·legalment, a través d'una ONG no sé què, l'alcalde es posarà les piles i llavors escolaritzarà els crios, a través del SOC, Servei d'Ocupació de Catalunya, li buscaran una penya de 3 o 4 hores, no sé què tal, perquè clar, jo li dic, escolta, jo dono una casa, però no deixo, però sí que és veritat que m'agradaria que tindria algú, una ONG, però què millor que un alcalde de Vallmoll, doncs d'un poble socialista de 25 anys, bueno, per exemple, no? Si quan tu has dit el de Premià, que no tal, aquí sembla que hi ha una predisposició i bueno, i ara contestarà per escrit, però no veig que tinga jo individualment la possibilitat, és a dir, perquè estem parlant de pisos a nivell, és a dir, jo no podria portar, segons entenc avui, una família ni legal ni il·legalment. Il·legalment són 10 anys de talego, però hi ha gent que ho ha assumit, vull dir, jo màxim respecte a la gent que... És el que has dit, que quan arriba independent de Grècia i tal, hi ha un punt en el que és igual que siguin il·legals que legals. En el moment en el que baixen després, no? De l'avió, és igual que ja hagin vingut legal o il·legalment. De fet, si una persona arriba aquí d'il·legal i pica la porta de la Creu Roja i es vol no aplicar, no, es vol registrar en aquest procés, en aquest programa d'ajuda tal, pot fer-ho. En el moment en el que baixen de l'avió o creuen allà dalt, és igual. Són tots iguals. Sí,
sí que hi ha gent que pot triar, per exemple, en Feres, no sé si l'heu vist en Feres cantant a Montserrat i sortint al concert, és aquest xaval que s'ha fet tan famós, el de Maracas, vale? Aquest xaval el van baixar de la barca al febrer i va arribar un moment que va venir i ens va dir, me'n vaig. Va tenir molta cura en molts aspectes, perquè la gent del camp, per exemple, nosaltres evidentment teníem una relació molt estreta i la gent sabia perfectament quin risc corria un blanquito intentant treure algú de Grècia, no? I en aquest sentit eren molt i molt curosos perquè s'havien produït detencions, etc, i anaven amb molta por per la nostra seguretat, perquè ells no tenien cap problema, eh? O sigui, hi ha hagut gent que ha marxat de Grècia amb un DNI fals a la cinquena vegada que ho intentava. I no passava absolutament res, vale? Llavors, aquesta persona en concret un dia va venir i ens va dir, me'n vaig, vale? Pues ens veiem a casa, no? En el moment en què ell arriba a Barcelona, intenta fer tots aquests papers, no? Se'n va a la policia. Després de tenir aquest paper i poder caminar tranquil per Barcelona, evidentment amb una xarxa brutal que s'havia estat treballant ell a Grècia, no? Doncs tenia 500 milions d'amics a Barcelona, tothom fotent un cop de mà per veure quin és el pas a seguir. De fet, tot això que us explicava jo també ho he après a nivell, o sigui, a partir del procés d'en Feres, eh? Amb ell li diuen, vols sumar-te en el programa de la Creu Roja? I diu, bueno, què em suposa? Que t'enviem por ahí. I ell va dir, no, jo em quedo a Barcelona. Llavors ell decideix renunciar al programa de la Creu Roja, decideix renunciar al programa de 50 euros al mes. Bueno, doncs està espavilant a la seva manera, però com a mínim està vivint a Barcelona amb tot un teixit associatiu que té darrere, que us asseguro que en Feres no li faltarà mai de res, vale? Però ell ha decidit renunciar a allò. Però era igual que qualsevol de les persones que ha arribat a Berga i segurament per un tema de que tenen canalla, etc, han decidit quedar-se a l'alberg. Vale? Això per una banda, i el que deies, el teu alcalde en aquest sentit té raó, eh? Vull dir, com a individual, en la primera fase, que és aquesta d'estar més acollits, d'estar tots junts, etc, o ho fas il·legalment o no tens cap altra via. Vull dir, si ho fas il·legalment en el sentit de que o et truca algú, mira, tenim una família que hem aconseguit portar il·legalment, necessitem posar-la en algun lloc i en aquest cas doncs contactarien amb tu i tu els podries acollir a casa i ja hi hauria algú que faria aquest seguiment legal, eh? Però portar-lo legalment a la primera fase, impossible. Que tu li diguis al teu alcalde, mira, escolta'm, quan passin aquests primers 6 mesos de Tarragona, si hi ha algú que vulgui sortir de Tarragona, perquè ja no hauran d'estar allà tancats, bueno, no estan tancats, però bueno, allà tan controlats i tant d'allò, que sàpigues que hi ha una família es podria instal·lar a casa i que tingui algú de temps per estar-los a sobre, etc. Que també tu has dit abans que no era només el sostre, és un acompanyament. Això també és una de les coses que sembla que com que hem vist les fotos aquelles tan xungues és que venen aquí, tenen un sostre i t'espavilaràs. Bueno, porten un... Venen molt malament. Venen molt malament. I això no s'ha venut gens. És una de les crítiques que alguns companys i jo fem a la campanya aquesta de Casa Nostra, Casa Vostra, en el sentit que s'ha venut una imatge molt xula, no?, de l'Ahmed, que surt al vídeo com es parla català, perquè clar, cada dia estàvem nosaltres parlant català, i aquell nen és molt maco. Però no tothom és com aquell nen, vale? La gent d'entre 20 i 25 anys, ara mateix, hi ha uns problemes d'addiccions a tenes brutals. Hi ha intents de suïcidi cada dia, els xavals estan caient en la droga cada dia, vale? Bueno, perquè clar, Grècia està com està, a Grècia la gent està punxant heroïna a les 12 del migdia, al carrer, vull dir... Llavors, clar, de cop, abans deia també a nivell cultural, ara tenen un accés a unes coses que no havien tingut mai. Vale? I per exemple amb l'alcohol no és el mateix jo que tota la vida he tingut el mateix accés a l'alcohol i he pogut beure de molt jove o etc, però que el tinc relativament normalitzat, algú que no ha begut mai perquè culturalment doncs és musulmà i no han begut i ara de cop troba aquí la seva via de me'n vaig, cada nit me'n vaig por ahí i estan havent-hi aquests problemes, aquesta gent també volem que vinguin. I aquesta gent no és que doni problemes, però evidentment si jo a casa meva algun dia agafo algun dels col·legues que pugui arribar, sé que li he dedicat moltes hores, perquè és una persona que vindrà molt malament, que necessitarà moltes cures, que necessitarà moltes coses, no un sostre, vale? I en aquest sentit tampoc s'estan posant en marxa a nivell de la gent campanyes de sensibilització. A part d'això, aquesta campanya ha quedat molt maca,
però era cara bonica. I no és això només, vale? I no hem de tancar la porta al xaval de 25 anys que ha deixat de lluitar contra l'estat islàmic perquè té un fill d'un any i volia donar-li un futur millor. Un any després es troba que el seu fill s'està morint de fàstic a Grècia i de cop comença a fotre's algú pel nas i està com està, posant fotent-se pots de pastilla per intentar-se suïcidar, la gent tirant-se benzina per sobre, vull dir, tot aquest suport psicològic també haurà d'estar comptat en el pla de la Generalitat. Perquè si no, què farem, un altre gueto? Si anem a fer guetos... O sigui, el tema és, volem acollir la gent perquè tenim ganes de que vinguin i perquè tenim ganes de que siguin els nostres veïns i veïnes o perquè hem de complir una quota? Vull dir, és aquesta la diferència. M'explico? I tot això, i perdoneu com estic ja... Tenim temps, em comenten que tenim una mica... Sí, però tinc ganes també d'allò, eh? Però tot això barrejat, és una cosa que m'he deixat i que per mi és molt important, barrejat amb la gestió de la immigració que ja hi havia a casa nostra. Vale? Que sempre m'ho deixo, perdó, però és molt important. Vull dir, si comencem a generar també privilegis entre uns i altres, al final hi haurà bronques, perquè és així. Vale? I això és així aquí, a la Xina Popular, a Grècia, a Idomeni, a tot arreu. I a Idomeni, per exemple, hi havia bronques amb els... Quan deixaven només a passar a Síria, a les nits hi havia entrades a les tendes per robar passaports, cada nit, vull dir, generava una problemàtica entre ells quan estaven en la mateixa situació perquè algú havia dit que el passaport del sirià tenia un futur i l'altre no. Vull dir, això també s'ha de vigilar des d'aquí. Si ara comencem a donar sostre a tothom, que ojalà en tinguéssim per tothom, eh? Si poguéssim fer venir a tota la gent de Grècia, això és una altra oportunitat. Ara treballa't això. Treballa la gestió, no? A Berga ho estan fent amb la comunitat marroquina. Doncs és un cristo també, no? Perquè és gent que a més per llengua doncs s'entén, saps? Vull dir que estaran obligats, ni que sigui de casualitat, a relacionar-s'hi i per tant s'ha de saber gestionar molt bé. Igual, i amb els negres de Barcelona igual, vull dir, els negres de Barcelona són els que han arribat vius, eh? Que s'està aquí també fent una distinció molt xula, que em sap molt de greu que la gent mori al mar, però com a mínim els que arriben... que no se'ls tracti així, no? I bueno, no sé, jo tenia alguna cosa més apuntada, però aneu dient i que vagi sortint. Millor, prefereixo que parleu vosaltres. Jo tinc un parell de preguntes. La primera és, què en saps de com s'està movent la gent? Perquè mon pare treballa al SOC i s'han posat en contacte amb ells, els han dit que els faran una formació a tots els treballadors del SOC, que tots hauran de saber no sé què, però algun programa hauran de passar. I això anava amb les altres potes, aquesta que estan buscant voluntaris per acollir, igual, i una altra que no em va saber dir mon pare, però que en teoria hi ha una mena de cosa que s'ha de començar a moure aviat. Sí. Sí, això ho van llançar, ho van fer públic, em sembla que deu fer 3 setmanes, un mes, oh, més sí. O menys, i hi havia les tres potes, el tema de formació a personal, tant allà, suposo que a mestres, escoles, etc, tot, una partida important de diners que no recordo el número, que era per suplir, per augmentar els 50 euros, no per augmentar, perdó, els primers 6 mesos són 50 euros de l'Estat i punto. En el moment en què això s'acaba, un ajut econòmic per part de la gent que es pugui barrejar amb el que vingui de l'Estat, perquè aquí ja no tenen sostre garantit, aquí s'hauran de buscar un lloguer. I no sé com està Reus, però a Premià i Barcelona i Rodalies no es pot... marxar de casa, vale? Aquesta gent s'haurà de pagar el lloguer amb això. I l'altra és la del voluntariat. I això si es va llançar, deu fer un... És que crec que fa un mes només es va fer públic i... Jo tampoc he vist res encara, eh? Vull dir, he vist que es van obrir els formularis, conec gent que s'hi ha apuntat, gent que tampoc té gaire resposta, diuen que és una prova pilot, aviam com funciona, etc. A mi em provoca el que us deia abans, una mica d'incoherència en el sentit que és evident que això es fa per treure feina de la gent, eh? Però bueno, jo també crec, i potser és una mica molt reformista, però crec que fent participar la gent serà la manera de trencar el gueto. Vale? Si realment aquesta campanya de demanda de voluntariat s'apunta a 1 milió de persones d'arreu del territori, aquella gent estarà coneixent aquella gent, deixarà de dir quota de refugiat per posar-li un nom, per posar-li una cara, el podran tenir a casa o al pis de dalt i això... trencarà moltíssim, saps? Si es continua gestionant des de l'administració, sí, estarà bé i és el que haurien d'estar fent, evidentment, però es quedarà allà. I en algun moment, no sé com ho teniu a Reus, però diran, mira, aquell barri no hi ha gaire gent. Aquell barri aniran i ja sabem com acaba.
Vale? Llavors, obligar a la població a actuar en aquest sentit, jo crec que serà una rentada cara institucional, però que a la llarga serà millor per conèixer aquesta gent, que és el que al cap i a la fi ha de passar. Saps? De totes maneres, això fa un any i mig tard, eh? Vull dir que està molt bé, però això surt quan el Puigdemont surt al Jo Pregunto, o el no sé com es deia, dient que estem superpreparats. Que a més, jo vaig al·lucinar perquè sortia en David, no sé si vau veure el David Deco, que va sortir allà i li va fer la pregunta en directe, ho va fer per Skype, que jo no sabia que sortia en David, i vaig veure en David i va ser com, hòstia, aviam què li diu, no? I jo vaig al·lucinar de que el president tingués els sants ovaris de dir-li a la cara o per Skype, és igual, en David, que Catalunya estava preparada. Que si algú sap que Catalunya no estava preparada és la gent que hem hagut d'estudiar tots aquests documents, coses de la gent, de l'ACNUR, de no sé què, vull dir que ho sabem, que no pots riure tant a la cara d'aquesta manera, saps? Catalunya no està preparada. La pregunta és si la preparem nosaltres o si continuem esperant que la preparin. Bueno, tiramilles. Perfecte, per fer-te la segona pregunta. Què coi podem fer? Perquè el panorama de la Creu Roja de Reus és un desastre. Vull dir, no podem ficar-hi. Què fem? Ens hi posem? No sé, és que, clar... És un desastre. A la Creu Roja, no sé, és que és l'únic que se m'acut, perquè és que, de veritat, és superfrustrant que nosaltres tinguem una plataforma que ja tingui quasi un any de vida, que sí, molt monos, feu concentracions i tal, no us enviarem la poli, però no ens faran ni cas a l'hora de la veritat. No sé. Heu parlat amb la Creu Roja, eh, i no... Bueno, hi ha hagut unes... uns intents. Però és que bueno. No saps ni qui són, vull dir, no... Existeix. Clar, és que a mi em sorprenia també, no? Vull dir, va ser molt agradable, la trobada amb el director de la Creu Roja i és bastant proper i etcètera, no? Però parlava dels nuclis de la Creu Roja com si els nuclis de la Creu Roja estiguessin arrelats al teixit associatiu del poble o la ciutat, i això no és així. Jo no conec el nucli de Premià, eh? Tinc una amiga del col·le que hi treballa i punto. Vull dir, no és gent que estigui participant de les activitats del poble, etc. No? Jo crec que heu d'identificar... O sigui, no ho dic, potser ja ho heu fet, eh? Vull dir, jo dic el que estic proposant també a Premià, eh? Que s'intenti realment posar cares en aquesta assemblea de la Creu Roja, que es diu així, assemblees locals de la Creu Roja, si realment no tenen ni idea és perquè des de dalt tampoc s'ha fet una formació arreu del territori, vale? Perquè clar, sí, molt bé, l'assemblea de la Creu Roja, però si tu vas al senyor o senyora de l'assemblea de la Creu Roja de Reus i et diu no, és que no sé com funciona, no? Que és el que jo li tirava també encara a Miquel, no pot ser que t'ho expliqui jo, tio, que ets l'alcalde de Premià, saps? Doncs pues les assemblees de la Creu Roja també ho haurien de saber en aquest sentit. A part d'això, no sé com aneu de pisos, tampoc. Sí, jo crec que el primer, el principal és valorar si realment hi ha una possibilitat d'aposta en la primera fase, si podeu fer-ho, i si no, no passa res, es va a la segona, i s'intenta preparar el terreny per la segona. Teniu controlat com està la situació a Tarragona? Més o menys. Bueno, saber com està la situació a Tarragona, que Tarragona és prou gran, no és com Berga, potser la gent sí que s'hi vol quedar, eh? Clar, a Berga allà hi haurà una fugida en massa el primer dia que puguin, perquè, clar, la gent volia anar a Barcelona. Tu? Sí que a Tarragona sí que han acollit més que res, perquè a Tarragona tenen molt bon servei de persones per atenció a persones sense sostre, hi ha fins i tot un punt especialitzat de serveis socials. Això el que ha comportat és que Reus no es faci absolutament res amb aquest servei, perquè llavors el que fa és efecte crida. Si a Tarragona hi ha un servei i a Reus no hi ha absolutament res, algú que viu al carrer li és igual viure al carrer de Reus que al de Tarragona, si al de Tarragona li donaran un llit i menjar. Per tant, a Reus no hi ha absolutament gens d'espai. Tan gran és el drama que fins i tot quan hi ha algú, com que tu per llei has de donar una cobertura a qui visqui al carrer, quan l'Ajuntament ha d'utilitzar un espai, un habitatge per una família desnonada o per algú que sí que viu al carrer, s'utilitza una pensió privada i se li paga la factura com si anéssim nosaltres a dormir aquesta nit. O sigui, arreu d'espais públics no n'hi ha, d'habitatge públic n'hi ha molt poc i a més té unes condicions molt restrictives, i l'únic espai on podria allotjar força gent és la Casa dels Mestres, i fa un any i mig que ens estem barallant perquè l'habilitin i no l'estan habilitant. Per tant, aquesta fase d'entrada fatal. Amb la Creu Roja anem a estar xerrant, fa un mes i mig llarg que els perseguim per xerrar,
hem aconseguit que ens tornin a trucar de 3 vegades preguntant-nos exactament què és el que estem demanant, els hem explicat, a Catalunya ho esteu gestionant amb vosaltres, ens han comentat que això per des de vosaltres, d'un ajuntament, d'acord, al cap de 2 setmanes tot el que escolta, ens havíem de reunir, però exactament què dieu? Vull dir que ni un ajuntament que s'hi posi bé, ni una Creu Roja que sigui... que tingui informació, eh? no estic qüestionant la seva voluntat, estic dient que no tenen ni idea del que els estem explicant. I una altra cosa que hi ha aquí és que una cosa són les competències, però és que no tindre competències ha estat la zona de confort de la Generalitat, perquè tenen competències però és que no tenen ni la més mínima voluntat, i no només no hi ha voluntat, és que no tenen vergonya, perquè ara us hem demanat si ja hi havia protocols d'acollida, si hi havia tractament psicològic, si s'havien preparat escoles on poder anar la gent, si hi havia habitatge, i la resposta va ser, esclar que sí, però això fa temps. Escolta'm, que som de Reus, que això no és Madrid. És que ens coneixem amb unes persones que treballen i no existeix. No. I clar, doncs, el punt és aquest. Llavors... Sí, no s'ha fet res. No només hi ha això, sí, no només no hi ha res, sinó que només et vacilen com dient, va? No? Però bueno, dit això, llavors, jo crec que una de les coses que hem d'intentar és buscar algun buit legal o alguna maniobra. Una vegada, no sé si vam parlar amb tu, Sara, o amb què va ser, dèiem, escolta, a Reus no estan tan orgullosos de tenir aquest tros d'hospital tan gros, doncs que agafin alguna qüestió que es pot operar amb aquest maleït hospital i que diguin, escolta, tant persona, perquè clar, és que ens oblidem que estem parlant de persones, eh? Persones que tenen una vida, que tenen una família, que això no, estan parlant de refugiats i prou. Clar, doncs, escolta'm, tal persona amb aquest nom, amb aquest cognom, amb aquesta malaltia, que si no l'operes ja es morirà, jo te l'opero al meu hospital, per tal, senyor Estat, deixa'm el portar cap aquí. Això és un buit, no? No sé qui va ser que em va dir que això no era possible, ja és molt heavy que això no sigui possible. Però buits d'aquests, és a dir, alternatives, no? Si la via administrativa no serveix perquè uns no tenen vergonya, els altres no tenen voluntat, podem fotre algú a la porta de l'hospital i dir-li, aquest hospital és d'aquest ajuntament, opera'l. I com que l'has operat, ja té un tractament i espavila't tu per donar-li els papers. Això és possible? Si el portes a la porta de l'hospital? No, sí, clar, si el portes a la porta de l'hospital ja, però el problema està resolt, saps? Sí que hi ha hagut casos, jo no sé ben bé com s'ho han fet, no puc respondre. Hi ha hagut, com a mínim a l'estat espanyol, 2 casos, mira, i posaré un altre, 3, que s'han fet a dit d'aquesta persona la portarem aquí. 2, un és el famós de la patada, vale? Que està a Cartagena vivint, i els altres 2 es van fer molt mediàtics. Un era un criu que no sé si vau veure per la tele, que estava a Idomènic, els bombers li havien fet una tenda de fusta, amb una paràlisi cerebral, bueno, un cristo, vale? Una paràlisi cerebral horrorós, un nen de 7 anys que pesava 5 quilos, un drama. Es va fer molt mediàtic, senzillament, i amb tots els respectes, però perquè la reportera de la Sexta pues es va quedar a pilluli amb aquella família, evidentment, com amb tantes altres, no? I va dir, jo això ho trec a la Sexta, vamos, fins que vomitin el nen, saps? Llavors, a partir d'allà, pues, l'Hospital de Madrid, no sé què, a tot això, Hospital de Madrid i Hospital de Barcelona, barallant-se per qui s'enduia el nen famós que s'estava morint a Idomeni, vale? I això ho sé perquè la periodista estava a casa nostra dormint, en plan, no, com a mínim, ara que es barallin, però com a mínim aquest nen d'aquí una setmana estarà o a Madrid o a Barcelona, saps? Aquest és l'altre cas, i l'altre és el del Moja, aquest que us deia de les cames, que això jo crec que la Cristina Mas de Lara alguna mai deu haver fotut, vull dir, molt positivament, però que va conèixer aquest noi, es deurien fer col·legues, i va dir que el xaval se l'ha d'operar, i deuria venir aquí, i a més tot mare mortum, sí que han fet demandes express, però és molt raro, i s'ha donat molt poques vegades això. I el tema és que ara això ho podria... Clar, ara ja... Ho vaig dir una frase horrible, però ja no hi ha emergència en aquest sentit. Qui s'anava a morir ja s'ha mort. Saps? Llavors aquí podria estirar ja per Sèrbia, per tota la zona que ara on la gent s'està congelant. O sigui, ara Metges Sense Fronteres la principal cosa que està fent és amputar... o dits o mans o peus o el que sigui per congelació, vale? Llavors allà, però clar, trien un allà, saps? Abans era, no diré que més fàcil, però bueno, de 21.000 persones potser hi havia 3 paràlisis cerebrals, saps? Moltes altres coses que també es podien haver fet, però bueno, 3 d'aquestes. No ho deia ni portar-me un, sinó no obrir la porta. Sí, però ja et dic, s'ha fet molt a comptagotes, I aquí la gent sí que s'hi ha de posar, també.
Per exemple, la gent té els papers de la família del xamaquit, perdó, hi havia un nen que s'assemblava del Perú i, i al camp tothom li deia xamaquito, ¿vale? Aquest nen té un germà que, va néixer sense paladar, ¿vale? I Stop Mare Mortum va gestionar els papers a través d'una ONG que es deia Ajudemos Help, que és on són els del clínic, etc. La gent té els papers d'aquesta família des de l'abril. I l'altre dia, la tècnica de la d'allò, em deia, no, és que clar, tenim aquí una llista amb un nen que té el llavi... Dic, no fotis, tio, que encara teniu aquests papers. Diu, sí, però és que clar, no els podem contactar i tal. I pensava, aviam. O sigui que tu, tècnica, amb tot el respecte, la xavala s'ho estava currant, eh? Però que no sapigueu com contactar amb aquesta família, perquè també hi ha un altre paper, quan tot el camp d'Eco sap qui és el xamaquito i té el telèfon de la seva mare... Vull dir, com esteu gestionant això realment, que no us en sortiu, saps? Però tot i així, l'amorós sí que havia avisat que la via hospitalària era també bastant complicada. I llavors jo, amb tot el que deies, jo crec que és tirar per la segona opció i deixar-ho tot preparadet. Preparadet en el sentit de tenir els mestres de l'escola pública o la privada, si cal, formats, clar, tot això és molta feina també, saps? Que són ganes, eh? Vull dir, és posar-s'hi. Tenir tot el personal municipal, els metges, tenir ubicats, que no vol dir ni a sou ni treballant ni res, eh? Però tenir ubicats traductors a la ciutat. I que si algun moment, perquè a Berga els van avisar en 15 dies, eh? Si en algun moment a tu, que ets regidor de la CUP, et truca l'alcalde, tu, mira, Liante, al final ens porten 50 persones, ara com ho gestiones? I tu puguis dir, jo, mira, ja ho he gestionat tota la gent. No, que truqui a tu perquè ets regidor, vull dir, eh? Perquè deus haver estat donant pel sac amb el tema, eh? I que tu, o Reus, o qui sigui, li pugui dir, mira, saps què? Que mentre tu t'omplies la boca de que no podíem, no sé què, nosaltres ho vam estar preparant, i ara mateix tu m'avises en 15 dies, però és que el professorat ja està avisat, és que tenim 3-4 traductors d'àrab controlats que sabem que estan a cop de telèfon, és que tenim 3-4 psicòlegs o psicòlogues que estan també preparades per acollir, per fer una d'allò, eh? Un acompanyament, etc. M'explico? Llavors, com a mínim és jo també el que he intentat via premiar, eh? I fins i tot volien fer unes... Bueno, he intentat, els he recomanat, perquè si no acabes fent coses que t'estàs sentint inútil i et frustres perquè veus que realment no tenen sortida, com el tema de tenir la casa, no? Vull dir que està superbé, però en primera fase sí que és veritat que és impossible que puguis portar una família a casa teva, legalment. Jo te volia preguntar, per concluir, com que jo segueixo amb aquesta idea, saps si, per exemple, l'altre dia que vaig veure el famós padre Johnny, el roquero, coneixes tu la seva organització o una altra que estiga per la labor de que un paio com jo, amb ganes, manifestes, escrites, no que ho diré, sinó que ho dic, manifesto, ho dic, ho poso, que no sé si es pot fer o no, però que me salto la primera fase general d'acollida massiva i que vull pensar si hi ha algú que estiga... Ja has dit que no, que... Seguint el programa, no. Si es desvinculen del programa, sí, clar, tots els xavals... que van venir com van voler i que ni de guassa volien anar a Berga, estan a Barna. I si estaven al metro de Barna, millor que tots nosaltres. N'hi ha molts. Perquè ara estan espavilant, n'hi ha molts, n'hi ha moltíssims. I hi ha una ONG que en un moment va trucar gent que havia estat a Grècia i va dir, aviam, sabem que aquí a Barcelona refugis està omplint la boca de moltes coses, però que com que legalment no arriben, no donen resposta. Per tant, sabem que hi ha gent il·legal, posem dos pisos a disposició. I és una ONG que no ha ni fet públic, vale? Que ja només per això ja és important, i té dos pisos al centre de Barcelona amb 4 habitacions dobles cadascun, que no són pisos patera, que cada alferes té una habitació, no diré de puta mare, però digna, té una habitació pues, per ell, no? per començar una nova vida, etc. No? I això s'està pagant per una gent que no ho ha dit, saps? Vull dir, però en aquest sentit, portar-te'ls, vull dir que aquesta ONG no els va portar. Van ser xavals que van decidir que se la jugaven i altra gent que va decidir que se la jugaven amb ells. Això és molt complicat. Vull dir, molt complicat si ho fas des d'aquí, evidentment. Vull dir, no, vull dir que allà també és complicat, eh? Però que la gent coneix més la realitat de Grècia i va haver-hi una noia que un dia va veure que no sé què i se m'anà a Grècia per intentar venir amb un xaval. La van pillar pobra i no vull saber que es juga, però no és una tonteria, saps?
L'altra cosa que m'ha sorprès que has dit és que realment, i ara em fas dubtar de que jo tinga la capacitat, jo tinc la capacitat de donar, bueno, el que donaríem un que té, una casa o no sé què, no sé què més. Però imagina que em ve una persona amb problemes, estàs parlant abans, psicològics, drogues, doncs pues, m'has deixat, com volia dir, jo no estic preparat per... saps? Al mateix temps que t'he dit vull fer, ara surto d'aquí amb el convenciment i la idea de que en aquesta primera fase jo puc tindre molt bona voluntat, però si dius que és tan generalitzat, que la gent està... Jo pensava que la gent està mal, però físicament, què li falta? Roba mitjana, fred, temperatura, calor, no sé què, un cotxe, li deixo no sé què... Però tu estàs parlant de que igual estan amb altres processos que jo sé que són molt complicats. I llavors ja vaig treballar el tal premata uns anys i ara voldria tornar amb problemes, vull dir, me se fa molt feixut això de... Aviam, hi ha de tot, eh? Podries agafar una família que, mira, doncs que ha anat més o menys bé durant tot el procés, etc. No tothom està enganxat a l'heroïna, ni molt menys, eh? Però sí que és veritat que va bé tenir clar que hi ha altres necessitats i que el fred fa molt de temps que per aquestes persones no ha sigut el gran drama. Saps? I les dones porten una càrrega concreta, i als camps hi ha hagut violacions, hi ha hagut embarassos no desitjats, hi ha hagut, se m'ha acabat això, dona-me'n tu una mica que tens, bueno, passar un rato a la tenda i t'ho dono, vull dir, tot això és una càrrega psicològica, que, o sigui, problemes psicològics, càrrega psicològica la té tothom, això tothom. Però bueno, hi ha càrregues que realment necessiten d'especialització i de professionalització i n'hi ha d'altres que amb una mica d'amor i ganes es poden portar, eh? No tothom ve així. Sí, sí. Però és entendre que no és aquell vídeo tan xulo, és el que jo volia una mica dir, no? No és allò tan xulo de si passi, passi, que et donarem unes sabates, no. Passi, passi, que treballarem junts, que tornaràs a creure que tens un futur junts, que tornaràs a... no sé, a riure, a cantar, a fer moltes coses, i això, bueno, ho hem d'assumir, que acollir també vol dir això. Tenint en compte, i anem tancant, que arribem un any i mig tard, no només seria el teixit associatiu, sinó un teixit socio-psico sanitari en molts nivells, també, penso. Tenint en compte que arribem un any i mig tard, perquè moltes de les persones aquí no només necessitaran... entitats i persones que estiguin disposades a donar amor i a donar aquest espai de confiança, sinó també unes necessitats que potser no totes les persones estaran preparades per donar aquestes necessitats. Mm. No ho sé, volia afegir això. No sé què en penses. No. Exactament el que has dit. No és, o sigui, hi ha coses que són bona fe, evidentment, i hi ha coses que es requereix una professionalització. El tema de les escoles serà un punt, també. I els meus nens no me'ls imagino anant al col·le l'endemà d'haver arribat d'allà, vull dir, porten un any fent el salvatge amb un nivell de violència molt alt entre ells i tot, no? Era, m'has trepitjat, pum, palazo, vull dir, aviam, allò era la jungla, saps? Llavors jo no m'hi... hi havia una nena que era molt... sempre estava pagant i ell sempre deia, no m'imagino una heroïna anant al col·le l'endemà d'arribar, vull dir, que hi haurà de fer una feina brutal perquè entrarà a pals, saps? I això també s'ha de preparar, formant també el professorat o qui sigui. Uh-huh. Anem tancant. Quina hora és? Són les 9? Teniu les 9? I 10. Okay. Bueno, agrair-li a la Sara la seva xerrada d'avui. Tant de bo, aquestes anècdotes que en algun moment hem comentat que són anècdotes que tenen a veure amb la superació, amb persones que arribin aquí, no siguin solament anècdotes, sinó que pugui ser una realitat que puguem aconseguir tan aviat... com sigui possible, i també ens plantejar-nos també de la manera més ràpida possible, perquè fem molt tard. Aleshores, moltes gràcies i totes les persones que han col·laborat en que la xerrada d'avui sigui possible. Gràcies. A vosaltres.